perquè em sembla que amb la calefacció i tot això és el... I aquí m'han donat un micro, se sent bé? Se sent bé. Bueno, ja que em passa el micro l'Andreu, presentar-vos l'Andreu, que és el nou flautista del duo, que substitueix a la bateria.
Bona nit a tothom, encara que se senti això. Sent molt bé. Molt bé, és fantàstic estar en aquesta sala, que ens han comentat que era una antiga capella. No sé si ho sabeu, una antiga capella. Tenim aquesta miqueta de reverberació de la sala, però crec que ens ajuda, perquè són instruments, no tot el nivell, que pateixen una mica de vegades de volum sonor i està bé que ajuda a projectar. Se sent bé l'última fila? Sí. Gràcies. A veure, llavors heu sentit algunes peces de repertori medieval, cantigues de Santa Maria, i el llibre del Pere Montserrat, que ja veieu que són peces que nosaltres fem de manera relativament senzilla. Bàsicament agafem el que està escrit, en els manuscrits, afegim una mica d'ornamentació i poc més. Això és el que ens agrada, oferir la música de la manera més semblant al que ja conservat. A partir d'aquí, tota la resta poden ser especulacions. Sobre les cantigues ja sabeu perfectament de què van, no cal que us expliqui més, tradicions, de persones o agraïments, potser més aviat, de persones que han tingut un gran de la Verge, i del tema del Vermell, hi ha alguna anècdota que potser la trobeu a l'explicar. A mi el Vermell potser es diu així perquè és un llibre que un dia el van forrar de remei, no és que sigui fet el nom del llibre. És un llibre del segle XIII que el van dur a enquadernar justament quan van arribar les tropes de Napoleó i per això es va salvar, perquè quan Napoleó va crear la Biblioteca de Montserrat. Llavors, és un llibre molt interessant, que és un llibre d'usos i costums i llavors s'inclou aquestes peces i el divertit és com ho justifica. I diu que els peregrins que pugen a Montserrat han de cantar cançons pietoses i no fer xivar-li a altres hores de la nit i destorbar la pregària de l'esquerra. Llavors, potser ens dona una idea de quin ambient es creava aquí en aquell moment. I és bonic també perquè és dels pocs llocs que hi ha música realment d'origen popular documentada i escrita. És una curiositat important. En el llibre hi ha 12 peces, però algunes en diferents idiomes i algunes amb una indicació clarament que indiquen que és una missa. És un llibre d'un document molt interessant. Què més dir-vos? Per exemple, presentar una mica per sobre les peces que interpretem ara. A veure, ara interpretarem una sèrie de peces del Renaixement hispànic, que és el segle d'or, després sentirem peces de John Dowland, que seria el segle d'or de la música anglesa. Estem, per tant, davant de composicions que han marcat època de vida dels respectius països. Aquestes peces poden semblar aparentment senzilles, però tenen una polifonia força complexa i són més complicades del que semblen, aparentment, perquè són relaxades, aparentment senzilletes, però tenen un ritme molt punyeters. Nosaltres hem fet el que hem pogut i esperem que això tingui possible. Després, una curiositat que aquí és un par de cançons que tenim aquesta part d'una cançó que és una de les primeres... Vols comentar la de la part de més avançat, però... Hi ha una cançó que és un dels primers casos de violència de gènere documentats, que és una cançó que comença molt solemne perquè representa que és un pregoner que diu es fa saber a tothom que és morta la dona del senyor Comte. Llavors la segona part és molt més animada, representa que són els tafaners del poble que ens aclareixen que l'ha trobat a com un espanyol i que llavors ha matat a la dona i l'espanyol se li ha escapat perquè es veu que era més hàbil i més àgil i se li ha pogut escapar i llavors a la segona part l'home explica totes les tortures que li farà en aquest home, cosa que explica per què la senyora va preferir l'espanyol i no el seu Comte. Això és una cançó a més amb una mena d'idioma que és estranyíssim, que és una barreja de català, castellà i italià, que és el dialecte napolità que es parlava aquí, que malauradament no s'entén. Lògicament amb la flauta no se sentia el text. I llavors simplement comentar, per exemple, per acabar, que per exemple les primeres dues peces que tocarem són anònimes, poden ser d'autors de la península o autors estrangers, perquè en aquella època hi havia el famós imperi que arribava a bastantes parts d'Europa i podien ser perfectament compositors flamencs. Hi havia un
Fabio Rede, igual en castellanitzar el nom, però es deia Johannes de Rede, és a dir, res a veure amb el que s'assembla. No era espanyol, no sé. Finalment, comentar que, per exemple, la peça que interpretaré, el solo, just després del Duo Serafim, és simplement una inspiració a partir de l'inici de la peça. No pretén ser cap comentari, cap glosa, cap variació sobre la peça. És una mena d'inspiració a partir de la peça. Llavors, una última curiositat. Oi que el programa posa que és el cançoner d'Uppsala? Uppsala és un lloc, és a Suècia. I llavors la raó que aquest cançoner sigui així és perquè es va trobar una biblioteca allà. Però el curiós és com va arribar allà. Resulta que els suecs, els vikings, es dedicaven a fer de pirata. I llavors baixaven fins al Mediterrani a vegades a pobles i a saquejar el que trobaven. I en un d'aquests van un cançoner. I llavors per això que aquest cançoner a Suècia, que no té res a veure amb la música de Suècia.
Bé, anem a sentir música de John Gowland, com hem dit abans, que teníem previst de fer una interpretació d'algunes de les millors peces que s'han fet mai a Anglaterra, i John Gowland és segurament el màxim exponent. Per tant, quan estem parlant d'aquesta música, estem parlant de la Golden Age d'England, és a dir, la Taural, és la que juga en el principi. El senyor Dowland és potser famós per una peça en teoria molt trista, però que és meravellosa, la Làgrima. El home volia tenir una vida molt dura i es va passar la vida plorant. Però va fer una obra d'art. I després, més tard, Andreu ens tocarà unes variacions de Beneit sobre aquest tema de la Làgrima. Però ara nosaltres no tocarem la Làgrima, tocarem altres peces. I parlant d'això, de la vida dura de John Dowland, per exemple, es veu que a l'inici, quan va intentar ser músic de la reina Isabel, doncs no ho va aconseguir. No perquè no fos ja un gran músic, no perquè no tingués molta manera de divorciar, no perquè no s'ho coneixés, probablement, sinó sembla ser perquè era catòlic. Això és el que sembla. Llavors, ja sabeu que feia pocs anys o dècades, màxim un segle, que Enric VIII havia partit peres amb l'Església Catòlica i havia fundat la moderna Església Anglicana, i el senyor Dowland doncs era catòlic, i per tant li van dir que nanai, que marxa por ahí, que no és profeta a la Catòlica. I pobre home va anar a uns altres cors, la pobra Vanessa, que la tenia inundada, va fer un moment quan no es desoritzar parlant de Vivaldi, i va ser i després va anar a la cort de Dinamarca, etc. N'hi ha hagut musicòlegs, historiadors, que diuen que potser Dowland era irlandès. Suposo que els que ho diuen són irlandesos. Sempre se sembla, no? Quan ha passat amb Colom era català, això ho diu català. Colom era portuguès, Colom era italià. És la més acceptada, però suposo que també va començar a dir tot italià. A veure, aquí, més que la importància de si era o no era, podria ser que tots mateixos irlandesos, això sí que podria ser, perquè el seu cognom, Dowland, no és un cognom massa habitual, i podria venir, és una possibilitat, podria venir del cognom irlandès Dolan, que sí que existeix, Dolan, que s'escriu com el dòlar americano, però en lloc de la R amb una N. I la gran majoria de cognoms anglosaxons que acaben amb AN són d'origen irlandès. Aquí podria haver una possibilitat. Era catòlic, potser de tradició familiar, podria ser, però ell al principi no hi ha motius per pensar que era irlandès. En qualsevol cas, va fer una magnífica música i esperem que ara disfruteu amb les peces de Capella. Com a curiositat, si us agrada molt Dowland i voleu sentir-lo a casa, unes discussions molt interessants amb anys meus, perquè una vegada l'Sting és el cantant de grup que es deia The Police. Un lleuquista li va dir, tu hauries de cantar Dowland, i el que us anima i va fer un disc amb música de Dowland, que canta ell i el lleuquista. I, bueno, jo soc dels partidaris d'aquest disc, però hem tingut discussions molt interessants sobre la proposta, perquè és una proposta que trenca molt els cànons del que és la música antiga, però que tot el que porta a la discussió vol dir que alguna cosa hi ha de ser. Potser millor dir-ho. Sí, no, a mi m'agrada Sting i m'agrada el disc que l'he sentit moltes vegades. La segona cosa que tocarem, el Canxies Fields, l'home i el artista que l'acompanya, és extraordinari, l'artista, però clar, més que Dowland sembla flamenc, perdó, creguin que no, és meravellós, però no sé. I el Sting allà cantant, Canxies Fields, que t'acompanyi un altre. Que t'acompanyi un altre.
l'Andreu us tocarà les variacions que dic sobre la làgrima, sobre Four White Tears de John Dowland. El compositor és Jacob Boehmer. No sé si coneixeu aquest compositor, és de Campanell. Té diverses curiositats aquest compositor. El coneixem només per un llibre que va escriure, tot el llibre té la mateixa forma, són cançons de l'època amb variació. Hi havia una certa manera d'ornamentar i de variacions de l'època i bueno, és un exemple molt clar. Aquest senyor era carrillonista, era el que tocava el carrilló a la catedral del tren i també tocava la flauta. Es deia que tocava la flauta per la gent que passava pel carrer, però devia tenir uns dits estupendíssims perquè són bastant difícils algunes de les variacions, realment hi ha molta feina per fer. I és bonic també perquè d'aquest llibre també podem trobar algunes de les cançons que eren més populars de l'època, algunes que són d'altres països. Aquesta mateixa és una cançó que no és d'Holanda, és d'un altre país. Hi ha temes italians, temes holandesos, temes d'Alemanya. Llavors, diguem, aquest llibre també ens fa una idea de quines cançons, quin repertori havíem d'alguna manera fet. Aquí hi ha el tema de John Dowland, hi ha 3 variacions, llavors es poden fer senceres, jo el que faré és a les repeticions alternar i llavors sentireu el tema de la variació, el tema de la variació i així. Espero que us agradi.
De propina anem a fer una altra vegada repertori hispànic. És un arranjament d'una pavana d'Alonso Mudarra, violista de mà de la península, no? Del gran sembrador. Es diu Pavana d'Alexandre, tot i que no sabem exactament a qui es podia referir, però hi ha la possibilitat que fos Alexandre Agrícola, que era un compositor flamenc que va estar per aquí a la península, famós en aquella època. Podria ser que fos una pavana d'ell, que Mudarra va adaptar per la viola de mà. Aquí ho sentireu en versió per flautes. I després empalmarem també amb la Gallarda, el mateix autor, la Mudarra, que en el repertori de viola de mà potser és l'únic exemple que hi ha de Gallarda, que es conserva, és curiós. La Gallarda era molt famosa a l'època, però dins del repertori ibèric només es conserva aquesta per la viola de mà. Les fem les dues juntes perquè en el llibre de Mudarra estan una darrere l'altra, estan en la mateixa, si em permeteu dir, tonalitat, que en el renaixement encara parlar de tonalitat és una mica arriscat, però bueno, diguem que estan en la mateixa tonalitat, i podrien ser parells de danses que anaven juntes, tot i que la melodia no és igual, no? Això passava molt a l'època, no? La mateixa melodia, que tocaven en ritme binari, per exemple, passava a ritme termini. Això era molt habitual, per fer dansa, no? Per variar, anava cantant. En aquest cas, la melodia no és idèntica, però sembla realment un parell de danses, que seria el que després seria, això seria l'inici del que seria després la sonata, no? No sé si sabeu, en l'època aquesta, al segle XV-XVI, socialment no he de ser ningú si no sabies ballar. Fins al punt que els mestres de dansa tenien un gremi, o sigui, va fer un gremi de mestres de dansa, igual que hi havia de tots els oficis. I tota la gent que més volia destacar, diguem, una cosa de una convenció social que per estar, diguem, la gamma alta de la societat, era saber ballar. I fins al punt que en viles de certs diners, com això que acabes de Montbui, hi ha el Ball de Plaça de Sant Antoni, que ha fet una de les danses que es correspon estructuralment amb una pavana. Vull dir que segurament podem estirar el fil del Ball de Plaça que es balla avui fins al segle XVI, només aquesta música. Interpretem aquestes coses.
A més, si a algú li interessa el guió també li comprendrà bé la tarda. I a continuació, no sé, us veig molt ben instal·lats, no sé si voleu un altre vist, però en aquest cas seria realment un vist, perquè no tenim res més preparat. Seria un vist, una repetició del que nosaltres hem tocat. Si vosaltres voleu, us veig molt aquí, molt aposentats. Sí, aquí diuen que sí, per majoria. Abstencions i un. Per majoria. Aquests visos ja no es fan avui dia, Sempre es fan peces noves, amb el vis, vol dir repetició.